Tradición, los costumbres, sobre todo aquellos que son que se han quedado ya como una seña de identidad de vilarrealencs y vilarrealenques, pues es un goig, ¿no? Poderles viure con les hem viscut estem vivint-les el primer cap de semana de juliol, ¿no? Ahí iría la serenata, la 14ª serenata a la Mare de Déu. Esta señora, primer que todo, vaya a decir que es mamare, porque si la presente como a una señora de peraí, pues no me cuadra, es mamare. Entonces, sí, resulta ser de que así ella toda sola pues le es muy familiar, porque con esto, si no es que va a presentar Natividad. Bueno, Natividad, ¿cuántos estén usted? No molts. 96. A mí no me pareixen res. Això es la festa de la espiga. Y eso siempre ha sido el día 2. Igual que ya caigo en dilluns como en dimarts, se ha fet el día. Y el día anterior, así veníem a quedarnos més de mis pobles. Continúa teniendo esta tradición, que es el de visitar al principio del estiu la ermita y demanar-li a la Mare de Déu que es cuide. Pues continúa siendo una devoción para nuestra ciudad. Y hoy en el primer diumenge de juliol, com mana la tradición, vindre a casa seua, a la casa de la patrona, a fer-li homenatge y veure la cantidad de gente que está participando en ese homenatge a la Mare de Déu desde ben de matí, pues es para estar content. Sí, la verdad es que es una festa muy divertida, muy emotiva, que comienza pronto, que además enguany ha sigut un día que l'horatge mos ha permitido poderla gaudir desde primera hora del matí, pues en prou tranquilidad por el tema de que el sol no apretaba fort. Y bueno, pues es una festa que anem pues en la tradición arrastrant-la y de alguna manera pues potenciant-la en la medida que podem, porque la meredad es nuestros avantpassats y es una festa bonica en la que la gent pues de alguna manera ya es comença a veure per davant esos dos mesos d'estiu, y después ya cuando pasarán estos dos meses pues tornarem a hacer la festa a la nuestra Mare de Déu, pero ya duent la cava al poble, igual que van fer els nostres avantpassats en 1757 quan una epidèmia en el poble y problemes fea que duguen a la Mare de Déu per a demanar-li ajuda, ¿no? Y como eso va a anar bé, pues siempre nosaltres honrem a la nuestra patrona y bueno, pues es un día de felicitat, de unió des vilarrealencs i vilarrealenques. Y a Juan Bautista Benmunt, por favor. Vicente Serizuelo se jubila en aquest acte, por lo tanto, demanem la presencia de Vicente Serizuelo. Si ets desde el Ayuntamiento de Vila-real, en nombre de todos los que estem así, pues mucha suerte en la vida, que continúe en la mateixa devoción, en la mateixa alegría, en el mateix servei públic que ha tingut siempre,
i per tant, en nom de tots els vilarrealens i vilarrealenques, que és un dia com avui, que és la nostra festa gran, us volíem agrair-li en un reconeixement que espere que siga de tots i de totes els que estem ací. Moltes gràcies, Vicent, enhorabona i, des de luego, pues, no podem més que agrair-te estos anys de dedicació, com he dit, que no són només una faena, com te vaig dir l'altre dia, sinó que té que durar en el cor. Moltes gràcies. Enguany pues, s'ha fet un poc més emotiva perquè acomiadàvem en la tasca d'ermità a Vicent Cerizuelo, que ha sigut 32 anys l'ermità de la nostra patrona, que no és una faena com una altra de l'Ajuntament, que suposa cuidar a la nostra patrona, cuidar aquest entorn magnífic que tenim els vilarrealencs i vilarrealenques i que tenim l'honor pues, de poder disfrutar. Vicente Pascual Cerizuelo García, soc natural de Vilareal, i porta així 32 anys en el seu treball. El meu treball estarà consistit més en la vigilància, però principalment i el primordial, en l'Església i la Mare de Déu. De certa manera, sí, un privilegi per l'entorn que està vivint i estar baix del manto de la Mare de Déu. Pues, ple de satisfacció de per portar aquests 32 anys servint a la Mare de Déu i a tots el poble. Satisfactòria al 100%. Molt de sofriment, molt lligat, perquè de fora és un món, però dins és un altre, però m'ha omplit com a persona i com a servidor del poble. Ha tingut a dos familiars ermitans. Vaya, vaya, sí. Vaya. Sí, Pepe Cantavella, la U, i l'altre, Antonia de Font. I després un altre. Tres cosins meus ha tingut ermitanyos. I aquesta xica sí. Coneixem, que tenim que donar-li l'enhorabona conforme ha complit així en l'ermita. Un xic excel·lent com a persona, com a ermità, com a tot, perquè l'hem conegut per circumstàncies de vindre, perquè hem tingut devoció a la Mare de Déu, m'on veníem, amb ma mare, tenim el maset propet, ma mare té uns neteix que es portàvem així, que això estava tot ple de colomets. Imagina com n'hi ha que se revoluciona, doncs a este xic la Mare de Déu li ha tocat el cor. Molt bon xic i m'alegre molt de lo que va fer. Així no n'hi va arribar-hi. Això era contínuament, igual t'alces a les 5 del matí, en estiu jo matin a les 5 del matí, així la gent quan ven a les 9 a les piscines, les xiques que fan a l'escola d'estiu, doncs ja ho tenen tot netet i està tot averiguat. Obrir pronte perquè la gent a l'estiu també ven a fer les novenes pronte i en estiu també se tanca més tard. Després, a partir de l'octubre, doncs ja descanses un poquet perquè el dia a la curta i a les 5 i mitja ja tanca l'església i és un poquet més portador a la faena. El missatge és que siguisquen i que vinguin més a veure la Mare de Déu, que a vegades només venen quan són festes senyalades llevant. Jo he dit que estic segur que, al igual que va passar quan aquell pastoret que tenim així darrere, la nostra tradició popular diu que va trobar a la Mare de Déu des de la coveta, la va durar al poble, ahir va desaparèixer i quan va tornar així ja estava així, perquè ella el que volia estar era així, no? Pues bueno, jo crec que aquest cant celestial que diu la tradició, que el va fer arrimar-se a la coveta, és el que li ha fet també a Vicent pues ficar-se a estudiar per a professar-la i per a poder ser capellà, no? Jo li desitjo el millor. Benedictus frutus ventris tuis, non
visca la Mare de Déu de Gràcia! Visca! La tradició és la mateixa, és començar l'estiu, la porta de l'estiu, tu vas al teu maset, n'hi ha unes comoditats i unes coses, però la tradició no és el que utilitzes unes tecnologies o unes altres. La tradició és el viure en la devoció que se veu per part de molts vilarrelencs i vilarrelenques un dia com avui, de vindre a retre-li homenatge a la patrona, participant de la missa o no, després participant de la processó o no, però estan així i si participant pues, de l'orxata i els fartons, que és una altra tradició, jo no crec que a lo millor haurà canviat els recipients, però la tradició no és el recipient que estiga a l'orxata o els fartons en la servilleta més moderna, sinó que és el fartó i l'orxata. Bueno, és bona excusa, me pilleu així en este cas, con las manos en la masa, però és cert que bueno, l'orxata, de que tots els anys en servís, és boníssima i és fartons, una tradició del nostre poble i que fa que la gent, bueno, pues es compartir. Això ve de antes el regidor de l'ermita tenia sí una casa, invitava al clero a dinar. I ja en la democràcia el que s'ha fet és que des de l'ajuntament s'invita, és un gest que fa que a la ciutat pues que les convida a una cosa tradicional com és l'orxata i fartons. La música, el swing, els programes que la Unió Musical de Lira mos deleita cada primer diumenge de juliol, pues són realment una meravella, no?, participar-ho. I com sempre, hem de donar les gràcies a totes les associacions culturals, perquè ahir vam tindre la serenata, han fet una modificació, ahir vam tindre la serenata i també les agrupacions culturals de la nostra ciutat han col·laborat i van participar ahir, van participar l'Associació Musical Verge de Gràcia, el cor del Roser, el grup de danses El Raval, el grup de música del Conservatori Mestre Goterris van fer que les poesies composades per mossèn Gimeno pues, tingueren un marc ideal. Jo crec que la gent el que té que fer és disfrutar de l'estiu, es desitja molt bon estiu a tots, passarà este juliol agost en moltes activitats així al Termet, així on estem, i després d'aquest estiu pues, ja preparats per a rebre, avui li fem homenatge així a casa seva i el primer diumenge de setembre rebrem a la nostra patrona, la Mare de Déu de Gràcia, amb els braços oberts a Vila-real. I bueno, avui la música, la banda, la nostra banda que sempre ens sorprèn i enguany en lo de swing que dona unes ganes de ballar, però bueno, jo com ja he ballat, pues, de moment me conformaré que en escoltar-lo. I fins a l'any que ve que puguem gaudir d'este paratge i de la companyia de tot el poble que és el que es tracta. I sobretot pues, demanar-li al poble de Vila-real que disfrute de l'estiu, de totes les activitats que fem així en l'ermita, en el nostre entorn tan magnífic. Enguany hem hagut de retallar un poquet aquestes activitats per motius econòmics, perquè tenim algunes dificultats per alguns pues, dificultats que ens estan venint per matèria urbanística, com sabem, i bueno, pues, ja l'any que ve tornarem a reprendre tot d'una manera més normal i l'important és des de luego, que puguem participar i que puguem disfrutar de l'estiu.